Benvinguts i benvingudes al segon devlog del meu joc Shop Tycoon. És un joc on, si ja us heu vist el primer devlog, va d'haver de construir la teva botiga, on hauràs d'anar, anar millorant la teva botiga, aconseguir ventes per poder comprar més coses i millorar més la botiga. Dit això, passem ràpidament a ensenyar tot el que he afegit en el videojoc. Shop Tycoon. Aquest és el videojoc que s'obre amb aquesta pantalla d'introducció amb Unreal Engine 5 i el que seria el desenvolupador que soc jo, no? Planesmart 04 ja està, vull dir, tampoc no va molt més enllà. I, evidentment, falta el menú d'inici, certes coses, però de moment ja se'ns obre en el que és el joc, en el que serà el món on jugar. Llavors, què hi ha nou? Doncs que tenim més menús de construcció. Podem construir parets, podem construir portes i podem construir finestres. Sí que són ja els tres tipus de blocs, per dir-ho així, bàsics que ja hem vist en el que ve a ser a la construcció que ve predefinida ja pel joc. Després també podem construir terres, val? Són terres d'interior i veiem que aquí hi ha com un error perquè aquí no m'hauria de deixar construir el terra, evidentment, perquè ja hi ha una cosa construïda i això és una cosa que es solucionarà més endavant. I finalment, i el que més he avançat i el més interessant són els prestatges. Jo puc construir prestatges, val? I a més del prestatge hi ha aquest botonet d'aquí que ens entra en un mode de selecció per seleccionar prestatges mobles on pugui jo afegir diferents coses. Se'ns obre aquest menú que ens diu quin producte actual tenim, que és cap, no en tenim cap, i ens diu els possibles que podem afegir. Evidentment falten imatges i moltes coses, però de moment els sistemes funcionen. Tenim els aperitius, patates fregides i altres, ideal per trobar clients recurrents, i refrigeris, begudes refrigerades, que permet un nombre major de vendes. Aperitiu, doncs se'ns afegeixen aquí les patates fregides, que són cheetos, però en comptes de dues en porten una i així no hi ha copyright. Bueno, que em sembla que hi és igual, però és igual, no passa res. Me'n vaig aquí, veieu que jo puc anar seleccionant i em van mostrant la informació que toca en cada cas. Aperitiu, els que m'hi càpiguen, més aperitius, i evidentment no m'hi caben més, per tant, o sigui, no és que no m'hi caben més, és que ja no en tinc més, per tant es queda així, i finalment queda aquí ja refrigeris, per exemple. I se'ns afegeixen totes aquestes Coca-Coles i cadascuna amb una rotació semialeatòria perquè realment va definida, però cada una té una diferent, així sembla que estan posades més de forma aleatòria i jo crec que queda bastant millor. Evidentment, en qualsevol moment jo puc tornar al menú de construcció, lògicament. Dic, hòstia, que em falta espai, doncs el poso i poso jo aquí els meus refrigeris. I si ens hi fixem, lògicament, el que són els diners van baixant i es van perdent, lògicament. Que vull sortir del menú? Doncs torno a apretar aquest botó i ja no puc seleccionar, val? Dit això, queda una de les coses més importants i una de les millores més destacades d'aquesta versió, sí? Que ja és una alfa que només puc jugar jo perquè no li passaré a ningú de moment, però ja és una alfa, i és aquest menú d'aquí, que ens permet comprar més part de botiga. Si jo la vinc aquí a construir, aquí fora, com que no ho tinc comprat, no em deixa construir, però aquí dins ja sí. Evidentment, el prestatge només es podrà construir dins del terra de la botiga, però això són coses que anirem arreglant i solucionant més endavant. Aquí no em deixa construir, lògicament, perquè no forma part de la meva propietat, per tant no puc construir. I aquí, si ens hi fixem, cada parcel·la té un preu diferent. Com més a prop del centre estiguis, més barat serà, i com més allunyat estiguis, més car serà. Per exemple, aquesta aquí costa 5.880, i aquesta d'aquí em sembla que és la més barata, 1.560, no, aquesta d'aquí 1.250, és la més barata, la que tenim més a prop. Encara no es pot comprar, però com a mínim ja hi ha el sistema que detecta què tenim comprat, què no tenim comprat, on pot haver una parcel·la, no hi haurà una parcel·la, etc. I si ens hi fixem, tenim un bon tamany del que podrà acabar ser el nostre centre comercial, perquè la idea és que comences amb una botiga petita i l'acabis convertint en un centre comercial. Dit això, aquest menú de moment no es pot fer res més, o sigui, aquest sistema d'aquí de moment només funciona així, no es pot fer res més, però igualment hem avançat bastant. I també, si ens hi hem fixat en l'inici, tenim aquí un NPC que l'únic que fa és moure's. Si ens hi fixem, encara té la càpsula, perquè evidentment això és tot per fer el sistema, no tindrà aquest model, després no hi haurà aquest model, evidentment, però ja tenim NPCs més que els he posat per veure que tota la navegació, tot el moviment es pugui fer bé amb el que ve a ser... Perdoneu. Amb el que ve a ser, doncs, els mobles, o sigui, les portes, que puguin passar bé per les portes, que tot tingui el seu tamany ideal, per veure si faltava fer algun arregliu tonto abans de fer ja la versió final dels NPCs, no? Dit i fet això, hi ha poca cosa més a dir d'aquesta versió del joc. Mecàniques i tot això les aniré explicant més endavant. De moment el que vull afegir és aquesta mecànica d'acabar comprant terreny, la mecànica de que ja els NPCs es puguin començar a moure per la botiga a comprar coses,
També faltaria doncs, tenir caixes registradores on anar tu, els NPCs, a pagar-te i tu guanyar diners. També falta el menú per comprar el que ve a ser tot el que tu pots vendre, sí, dins l'estoc, per dir-ho així, que tu pots vendre a la botiga, i falten certes cosetes encara. Aquest aquí és un joc que estava fent en plan GTA, en plan fent una ciutat i un món obert, val? I m'estic aquí acabant de que em faci de fer aquests càlculs, així us l'ensenyo. Però bàsicament haig d'acabar de fer el vídeo encara, és veritat, no me'n recordava jo d'això. Que haig d'acabar de fer el vídeo per YouTube que estaven gravant, per cert. I fins aquí aquest devlog. He avançat bastant, ha sigut bastant curt i ràpid perquè realment moltes mecàniques tampoc us les vull explicar, a poc les anireu veient tot el que he anat pensant. Com heu pogut veure, ja hi ha una alfa exportada, una alfa que només tinc jo i que dubto molt que tingui algú altre que no sigui jo, però més endavant, quan hi hagi una versió més sòlida del joc, ja trauré una alfa la qual tots podreu jugar i tots podreu disfrutar. Per tant, dit això, like, subscriviu-vos si no ho esteu, si us agrada el meu contingut i ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!